Després d'un estiu xafogós, els caminants, convocats pel comandant Antoni, que diu que ve d'Abu Dhabi, s'han trobat de bell nou tots amb un somriure d'orella a orella en el bar Nou Jovent de Sa Pobla a les 9:30 del matí. Tomeu, shalom aleikum. Aman aleikum. El cafetet i els sospiros de na Joana, que ha posat damunt la taula en Murat, han encetat el dia i la nova temporada de caminades, que en Miquel Toledo ha rubricat amb una rialla fresca de les seves. Avui, festivitat de Santa Teresa, era un dia especial. Serien investits nous caminants que havien de jurar la llei d'alta muntanya. El problema que veig, si no està soltat, no grava. Per iniciar un dia tan assenyalat, s'han concentrat els caminants en una caminada curteta perquè el temps no aconsellava més pel Parc Natural de l'Albufera de Mallorca, on han berenat i han gaudit de l'espectacle de l'aigua. Here in heaven, time can bring you down, time can bend your knees. Time can bring d'en Pere, caces a rates. Va? Cases a rates. Caces a rates per fer sofrit. Arròs brut. Arròs també un poc més abans. Rosti. Mira, que aquí n'hi ha una. Això és una anguila, sí. Sí, la vaig allà. Els animals que habiten aquest indret, anguiles, fotges, ànneres, flamencs, i els bous que hi pasturen. beyond the door. There's peace, I'm sure, and I know there'll be no more tears in heaven. Vamos para allá. Would you know my name if I saw you in heaven? I must be strong. Se'n va cap a Muro, ara. Belong here in heaven, 'cause I know I don't belong here in heaven.
el Canyet, Arbusseres, Morteres. Una brusquina fina els ha obligat a plegar veles cap a una finca dins Son Amer, a la planura de sa Pobla. Hi han arribat ben guiats del comandant que els marcava el camí, investit en aquest dia de totes les atribucions que li atorga la llei d'alta muntanya. No s'han fiat de Miguel Ciutadà. Shalom, maricón. Una caseta que s'aixeca enmig de terra poblera que guarda una figuera, un codonyer, una pomera i un quiquier, a vessar dels fruits de tardor que ja ha esclatat a l'illa, ha acollit els de 7 caminants. On els esperava l'amo en Pere Toledo, mans als fogons, preparant el dinar en una greixonera cenyida de fil ferro. Que s'han xupat els dits de l'arròs brut Poble, espiciat en el to just pel bon cuiner Pere. Tot ben regat, amb vi blanc i vi negre de Son Coleto, dues ensaïmades llises, boníssimes, per fruir amb gelat d'ametla i una copa de xampany. Han de brindar per en Pere, el xef. Y siempre lo será, y siempre lo será. Un cop ben dinats, interrompent la conversa animada dels comensals, el comandant, Toni, erigit avui com a Emir I, que allà, senyor dels mons, el protegeixi d'acord en les competències que li confereix la llei d'alta muntanya i ben mudat amb els hàbits litúrgics que pertoca a l'ocasió. Ha convidat els caminants a sortir a l'atri de la casa per procedir a la benedicció de les camisetes i a la vestició dels neòfits. Després d'un any llarg de noviciat, caminaràs per camins i dreceres. Volen ser camina davant la cara i que no t'arribarà la cara. No, per favor, Toni, que en el meu poble van venir a fer els seus noms i jo vaig anar a la carnet. T'arribarà la cara. No, per favor, Toni, en el meu poble van venir. Tot seguit, l'Emir I els ha batiat espargint amb una granareta, aigua de la piscina que ha remullat els neòfits i els acòlits que baducaven al voltant, quedant integrats els neòfits, quan s'han posat la camiseta reglamentària que els identifica en l'assemblea dels caminants de la terra camí del cel. No. Ara jurarem la llei d'alta muntanya. Just baix de l'escala, els ha oferit jurament o promesa? Han dit au i do. Promesa. Per tant, ara, per jurar damunt, s'ha de posar la mà allà. Bona senyal. Per exemple, si un la té dins el cervell, si un la té... I els neòfits, repetint les paraules que recitava davant el servent d'allà, han fet la promesa, amb emoció continguda, la mà al cor i al cap. La llei d'alta muntanya. La llei d'alta muntanya. I conservar en secret. I conservar en secret.
Les xerrades que passem per les... Amén, son chorradas, no. Molt bé, molt bé. Benvingut, senyor. Dia torbe. Ara és el moment que em torni a fotre. Ara és el moment que em torni a fotre. Basta. Ja sé que va estar ahí. En Joan Brunet Això ja... podrà immortalitzar. No, no. S'ha acabat... No, No, jo protecte, tu també t'has de beneir. No. Tu també t'has de beneir. Si no, no estaràs beneït, tu. No estic No, no estàs. No, que tenc bronquitis. No, no. Han cantat per primera vegada aquest nou curs. Pels nous i pels antics i per la neteta de Pere Toledo, benvinguda al món fa poc temps. S'han acomiadat cadascú a casa seva a mitjana hora baixa amb la il·lusió de cantar i caminar plegats una temporada més. Déu ens dol a maina.